feia esmena a l'Índia, sabem i coneixem també altres països i pensem que si no aturem a qualsevol punt del planeta poden sorgir variants que siguin encara molt més nocives i per nosaltres sí. A moments excepcionals hem de donar respostes excepcionals i és per això que és important poder treballar en alternatives al que suposen les patents i al que suposen la protecció de la propietat intel·lectual en un moment com el d'ara, el poder facilitar la fabricació, el subministrament i la distribució molt ràpida de totes aquestes vacunes a la població. Aquesta és una pandèmia mundial. Aquesta pandèmia no només ha portat a éssers estimats per moltes famílies, sinó que ens ha tocat en tots els sentits. Haver-nos de dedicar a combatre la pandèmia ha fet que altres malalties han quedat en una situació de desatenció i molta gent també, tot i que igual no ha patit la malaltia o altres malalties, el que sí que està patint és l'impacte tan greu, la crisi econòmica i la crisi social. Per tant, tenim pressa, tot el món té pressa per sortir d'això i per sortir d'això jo no sé què és el que faran altres grups socialistes perquè de vegades el que té la part barroera de la política és que ens expliquem les coses però igual no era exactament el mateix text. Nosaltres, amb aquest text i amb les nostres esmenes, pensem que una de les qüestions vitals de manera temporal és poder traçar aquest camí que permeti, i amb això acabo, que permeti una ràpida fabricació, una ràpida distribució i un ràpid subministrament de vacunes, no només en el primer món, per suposat, en qualsevol punt de tot el planeta. Moltes gràcies, president.